Andreu, què tal? Som jo. Res, te cridava perquè com que t'he enviat un parell de whatsapps i no m'havies dit res, doncs bueno, volia saber si tot bé, que això, el que t'he dit, que si vols que quedem qualque dia, doncs per mi súper. A mi me va bé entre setmana, podem quedar, podem anar a prendre un cafè a Sala Baixa, o inclús aquesta setmana, quan vulguis, anem a fer una cerveseta, anem al cine, anem a sopar, no sé, fem alguna cosa, i això, que m'ho vaig passar molt bé l'altre vespre. I això, que bueno, que quan vulguis quedar, que me crides i ja està. O m'escrius per WhatsApp, saps? Que m'és igual. Que això, que tinc ganes de veure-te. Vale? Un beso. Adeu. Hola Andreu, doncs jo, que, bueno, només t'ho volia dir que no vull que te sentis pressionat, saps? Que si tu vols quedar, quedam, i ja està, saps? I si no, no, que no passa res, que aquí cadascú fa el que vol, no? Però bueno, vull dir que sabiessis que a mi me fa ganes quedar, vale? Res que... jo els dimecres no puc, no, però bueno, podem quedar cosa l'altre dia, no? I cap de setmana inclús, si vols. I bueno, si tu justament només pots els dimecres, doncs que no passa res, m'ho dius i ja canvi el que tinc i ja està. No, que segur que trobem un dia, vale? Bueno, i que si no vols quedar, això, que no quedam, poden quedar com a amics, saps? Que no té per què passar res entre nosaltres, no? Sí? No sé, m'ho deixant, no? Com l'altre dia. Bueno, pues res, que un beso. Adeu. Hola Andreu, doncs jo. Res, t'escric perquè ja he de veure que estàs en línia. I si estàs en línia suposo que estàs escoltant les meves cridades. I no sé per què no em contestes. Passa res? He dit alguna cosa que t'hagi molestat? Perquè si és que no vols quedar amb jo, és tan fàcil com dir-me, mira, és que no vull quedar amb tu i ja està, saps? És que no passa res, però que m'ho diguis, I si és que vols quedar, però estàs ocupat ara mateix i no pots xerrar que sí, doncs digue'm, mira, és que no pots xerrar, estic ocupat, però digue'm alguna cosa, saps? I això, que si vols quedar, doncs me dius el dia que te vagi bé i ja està, saps? M'ho dius, mira, que és que a mi jo també m'ho vaig passar molt bé, no? Perquè te vas passar bé o no? És que digue'm alguna cosa, saps? Mira, ja està, som grandets. Si vols quedar, m'ho dius. Si no, també m'ho dius. I ja està, no passa res, vale? Però digue'm alguna cosa, vale? I bueno, igualment que a mi me fa ganes, vale? Però i si no queden, que no, també és igual. Vale? Bueno, un beso. Adeu.